Estic aquí al Montseny, ja tenim l'embassament de Vallfornès. I bé, he vingut aquí fins a l'Oca dels Diners, perquè un dia, sortint amb la Mel i jo caminant, vaig veure des de llevant uns rocs, que són els que tinc aquí al darrere, que em semblaven que podia ser un projecte de vida. Una vegada arribat aquí, m'he donat compte que no és el que semblava. Estèticament és una passada, però bueno, no hi ha gaire a fer. Sortiria una vieta estil alpí, però de fet l'aproximació és bastant llargueta. Potser caminant tenim una hora i mitja, no sé, que, bueno, val la pena, sí, val la pena. Només estant aquí, val la pena. Everything you do gets me lost in your days at a time.